Els alumnes que cursin aquesta assignatura coneixeran i hauran aplicat les diferents tècniques d'enginyeria de la usabilitat que aplicades des de la fase de concepte permeten garantir que un producte o un servei atén les expectatives de les persones que l'utilitzaran. Els objectius de l'assignatura són conèixer les diferents fases del disseny centrat en l'usuari, saber planificar i portar a terme les tècniques per optimitzar la usabilitat dels productes, saber analitzar les dades que obtinguem per poder redissenyar un producte i saber comunicar aquestes dades i aquesta informació a les persones implicades al desenvolupament del projecte i saber elaborar informes d'usabilitat i accessibilitat que segueixin la normativa i els estàndards vigents. L'assignatura es divideix en 6 mòduls diferents a través dels quals es donarà la teoria i aquesta teoria es posarà en pràctica en un projecte. Les tècniques que utilitzin durant el projecte es portaran a terme al laboratori d'usabilitat i experiència d'usuari o en entorns reals d'ús.